El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, i el diputat de Carreteres, Pablo Seguí, s'han reunit amb l'alcalde de l'Eliana, Salvador Torrent, qui ha demanat ajuda a la corporació per a millorar i reforçar la seguretat de la CB-336, una carretera que amb el pas del temps s'ha convertit en interurbana. A la misma vez hemos hablado de los problemas que hay de tránsito en toda esa carretera, que la consideramos ya una travesía, y lo que vamos a hacer son actuaciones de pacificación del tráfico ensanchando les aceres. L'actuació forma part d'una reivindicació que signen les tres associacions de veïns i veïnes de l'Eliana. Estem molt contents per la resposta que hem rebut del president i del diputat de Carreteres, perquè farem obres. Una via que té molt de trànsit, que té vivendes a una banda i a una altra banda, i que en aquest moment la circulació dels vehicles és molt accelerada. L'obra, que es farà en diverses fases, està previst que comenci abans que acabi l'any i anirà del barranc del Lluquet a la rotonda d'Entrepins.